ja pots descarregar-te el teu mòbil al nou joc de Ciutadans, el Comevotos. Fica't a la pell d'Albert Rivera i arreplega el munt de vots que va perdent pel camí el PP i el PSC. Supera tots els nivells defensant la unitat d'Espanya, però amb un rotllo més guai. I tot mentre escoltes el Que Viva Espanya interpretat amb gralla. Perquè ja saps que, mejor unidos. Ah, i per l'Alícia no t'amoïnis, ja se la mengen des de Madrid. I en Navarro, ja es menja ell solet. Bang, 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 federalisme, bang, bang, bang. Envia un missatge al 2014 amb el text «Ui, sí, la consulta!» i aconseguiràs el Comevotos de Ciutadans. I si te'l baixes ara mateix, rebràs de regal un altre joc. El Tètric, com el futur de Catalunya fora d'Espanya. Per això, has de tornar a encaixar-la ràpidament. Visca! Que divertit és jugar a salvar la Catalunya real!